Benvinguts a un nou tutorial de JMOL, on en aquest cas aprendrem a mesurar distàncies d'enllaç i els respectius angles. Per facilitar el procés és interessant que hagueu vist la primera part d'aquests tutorials, on aprenem a dibuixar una molècula. Un cop tenim creada la molècula, per mesurar la distància entre dos àtoms podem clicar sobre l'icona que sembla un regle que ens apareix a la barra de menús. I senzillament és seleccionar els dos àtoms que volem calcular l'enllaç, per exemple aquest i aquest aquí. I aquí ens apareix la mesura de l'enllaç. Si volem saber una altra distància d'enllaç, cliquem sobre els 9 àtoms que vulguem saber la distància. Per tal de mesurar angles, pressionem el botó dret sobre la pantalla i anem a Mediciones. Clic per a medir ángulo. Ara senzillament és seleccionar els 3 àtoms que estan en l'angle que volem saber. Per exemple, si volem saber aquest angle d'aquí, seleccionem aquest i aquest àtom. I ens apareix l'angle. Si volem saber un altre angle, doncs seleccionem els 3 àtoms que intervenen. I d'aquesta manera podem mesurar distàncies i angles.